la màgia ha continuat funcionant. Iniesta supera Iraola, molt bé Iniesta, canvia cap a l'esquerra, juga per Gio lluny de l'àrea, deixa la pilota Ronaldinho lluny de l'àrea, la centra Ronaldinho per Eto'o la troba cap endarrere, rematarà Xavi amb el peu dret, un terç de gol d'una magnífica passada al Ronaldinho, un altre terç de gol d'una magnífica assistència d'Eto'o cap endarrere, i l'altre terç de gol de Xavi, que és qui materialment l'ha fet i per tant... Metres i mig de la frontal, que la vol picar el Gaúcho. Tot el Saragossa defensant. A la barrera hi ha 7 jugadors. Pica el Gaúcho amb el peu dret i gol, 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 gol,